La senyora Dolors Ferrer, regidora de Via Pública i Barris de l'Ajuntament de Valls. El senyor Josep Cruells, president de la Federació de Corts de Claver. A la Xarxa de Cultura de Valls per haver-nos cedit al Teatre Principal en el dia d'avui. I els agraïm a tots vostès que han vingut aquesta tarda. En nom de la Societat Coral Aroma Vallenca, organitzadora d'aquesta trobada de corals, us desitgem que tots junts passem una tarda agradable escoltant les interpretacions que ens oferiran els cantaires que avui ens visiten. La trobada de tardor es repeteix cada any per les mateixes dates i després de 23 anys diem que ja forma part dels actes culturals que se celebren a la nostra ciutat. Gràcies a persones, entitats i a tots els presents que amb la vostra col·laboració i presència feu que aquesta trobada tingui una continuïtat. Si us sembla, doncs ens disposem a gaudir d'aquesta 23a trobada de tardor. Les corals que participen en aquest acte d'avui són la coral parroquial del Pla de Santa Maria, la coral Sant Miquel de Mont-roig del Camp i la societat coral Aroma Vallenca. En primer lloc actuarà la coral parroquial del Pla de Santa Maria, però abans una mica d'història sobre aquesta entitat. La coral parroquial del Pla de Santa Maria va ser fundada per en Joan Magí Ferrer l'any 1991. En principi, actuaven i participaven a les misses com a cor. Des d'aleshores, la coral ha tingut diferents directors, amb els quals han celebrat un gran nombre de concerts i han actuat amb els seus cants a les misses i concerts de festes majors de molts pobles i ciutats. També han participat en diferents ocasions a la missa de la 2 de Televisió Espanyola. Des de ja fa uns quants anys, la coral parroquial del Pla de Santa Maria organitza una trobada de corals el 8 de desembre. Entre d'altres activitats, aquesta coral s'ha desplaçat fins a la Catalunya Nord per actuar i també l'any 2003 tots els seus membres van viatjar fins a Nova York per cantar la missa al casal català d'aquesta ciutat dels Estats Units. També han participat com a cor a la sarsuela Maria Luisa Fernanda, junt amb dues corals més i amb solistes, a l'auditori Josep Carreras de Vilaseca. Actualment el seu director és el senyor Toni Soler. Per a la tarda d'avui ens han preparat un programa amb aquestes cançons. Primer ens cantaran Vive tutte le vezzose, Un cavaller tot fent camí, després El Pla de l'Empordà, Vell pescador, A la plaça hi ha sardanes i finalitzaran amb la cançó La puntaire. Tot sota la direcció de Toni Soler. Rebem doncs amb un fort aplaudiment a la coral parroquial del Pla de Santa Maria. Que non hanno crudeltà. Viva te!
viva. Viva tu te le verdose, son amabili graciose, che non hanno crudeltà, che non hanno crudeltà. Thank you.
Thank you.
seguit rebrem a la coral Sant Miquel. Primer, una mica d'història també. La història de la coral Sant Miquel es remunta a l'any 2000, quan es constitueix a la vila de Mont-roig del Camp aquesta coral. La seva primera directora va ser la Susana Serrà, que els va dirigir els primers passos fins al 2005, quan va agafar la batuta l'actual director, el senyor Joan Carles Blanc. La coral va començar amb les aspiracions d'un grup de cantaires de voler expressar per mitjà del cant coral les seves inquietuds musicals. Actualment són més de 40 cantaires. L'any 2007 la coral tenia ganes de fer alguna cosa diferent i va dur a terme l'obra musical que van anomenar Recorda. Pel bon acolliment de les seves actuacions, van decidir apostar més fort encara i així, l'any 2009, van estrenar l'espectacle teatral, audiovisual i musical Terra de Sarments. El 2010, l'Ajuntament de Mont-roig del Camp va obsequiar a la Coral Sant Miquel amb el Premi X a la iniciativa Constància i saber fer del 2010 a la millor iniciativa. Uns guardons que cada any reconeixen el treball i la dedicació de les entitats en pro en promoció d'aquest municipi per la seva iniciativa a la creació d'aquesta obra que abans anomenava Terra de les Sarments. En l'actualitat porten a les espatlles quasi 50 representacions i estan renovant el seu repertori i ara mateix preparen un nou espectacle que s'estrenarà a l'estiu del 2014. Però aquesta tarda el repertori que ens tenen preparat és Que tinguem sort, No llores por mi Argentina, Chiquitita i Per tu ploro. Finalitzaran l'actuació amb la cançó Mare, vull ser pescador. L'harmonització va a càrrec del senyor Joan Carles Blanc. Hi haurà un solo de Glòria Savall i al piano tenim a la Noelia Aranda. Tot sota la direcció de Joan Carles Blanc i Anguera. Rebem amb un fort aplaudiment a la coral Sant Miquel de Mont-roig del Camp. Que trobis el que t'ha mancat.
Thank you.
Sí? Hola? Sí? Bé. Voldria dir que aquesta cançó xiquitita, la cançó xiquitita va començar a dir-les els noms, tot sabem què és d'ara, però potser que no sabem si la sentim per la ràdio o la promocionem en medis, diguéssim, oficials. La recaptació d'aquesta cançó va parar a UNICEF. Per tant, per cosa, és una cosa que es pot tenir per dir-me. Avui no és el cas, perquè no es pot pagar aquesta cançó no és d'autor, però quan es sentim pensant que una cançó, ni que sigui molt petita, va parar per un bé social molt important a la nostra vida i a la nostra societat. Thank you.
Thank you.
participat a la Coral Anfitriona, la Societat Coral Aroma Vallenca. Una mica d'història abans, també. La Societat Coral Aroma Vallenca va ser fundada ja fa 152 anys. Va ser un dels primers cors que es van crear a Catalunya, inspirada pels ideals de Josep Anxart Clavé. Actualment, l'aroma vallenca la forma més de 30 cantaires de diferents edats. El repertori que interpreta és a quatre veus mixtes i passa per tots els estils musicals. La direcció va a càrrec del músic Gerard Moreno. La Societat Coral Aroma Vallenca organitza amb regularitat i des de l'any 1991 la trobada de tardor, com la que fem avui aquí al Teatre Principal, on intervenen com a convidades diverses agrupacions corals i instrumentals d'arreu de Catalunya. Com ja sabeu, també participa a les trobades de corals vallenques, organitzades per l'Ajuntament de Valls, acte que es desenvolupa durant la Festa Major de Sant Joan. L'entitat té la Creu de Sant Jordi, la Medalla d'Or de la Federació de Cors de Clavé, el Premi al Vallenc pels 150 anys d'història en benefici de la cultura, el Premi Iniciativa Cívica i la Medalla de la Ciutat de Valls, entre d'altres reconeixements. Les cançons que ens cantaran aquesta tarda són O Vos Hogar o Comadre, El Cor dels Esclaus de l'obra Nabucco i Nineta de Ma Vida. Finalitzaran amb la cançó L'Emigrant. La direcció va a càrrec del senyor Gerard Moreno Sabater. Rebem amb un fort aplaudiment a la Societat Coral Aroma Vallenca. Thank you.
Oh.
pugessin a l'escenari totes les corals per fer el cant comú. L'entitat vol oferir amb un detall d'aquesta 23a trobada de tardor a les corals que ens han acompanyat avui aquesta tarda. Així que es demana la presència del senyor Toni Soler, director de la coral parroquial del Pla de Santa Maria i també d'un representant de la mateixa coral. Joan Carles Blanc, el director de la coral Sant Miquel de Mont-roig del Camp i d'algun representant més d'aquesta coral. Gerard Moreno, director de la Societat Coral Aroma Vallenca. La senyora Joana Mallafet li ha fet entrega del present.
com no podia ser d'altra manera, un detall també per la senyora Esther Lorente, que ens acompanya avui i que ens ha acompanyat anteriorment i que nosaltres estem molt contents de que per forces anys ho pugui continuar fent. Bé, avui toca també donar un fort reconeixement a les corals que ens han acompanyat no tan sols durant el cant, sinó durant tot el dia. Hem estat visitant balls plegats, crec que ens ho hem passat molt bé, però d'allò millor, de veritat. I ara aquí al final, això és la cirereta damunt del pastís. O sigui que moltes gràcies a les corals per haver acceptat la nostra invitació en aquest dia. Esperem que d'una forma recíproca ells també ens invitin a nosaltres. Em faci alguna cosa, d'acord? Bé, llavors també voldria agrair al públic assistent, nombrós, que ens ha fet arribar el seu reconeixement a través d'aquests aplaudiments. Moltes gràcies, estimat públic. De veritat que us estimem tots. Sí, tots. Sí. A continuació, volíem invitar a pujar a l'escenari el senyor Josep Cruells, que, com ja han explicat abans, és el president de la Federació de Cors de Clavell i que properament, si no vol tenir com s'ha anunciat, tindrem una intervenció conjunta baix la seva batuta i baix la seva direcció. Sisplau. També ha portat uns CDs per les corals i els directors de les corals, el senyor Toni Soler, el senyor Joan Carles Blanc i el senyor Gerard Moreno, volen acostar-se. El president els farà lliurar aquest record. Permeteu-me unes paraules. Primer de tot, agraïment a la Societat Coral de Roma Benenca per la seva invitació, però també deixeu-me que li digui felicitats. Felicitats perquè 23 anys d'aquest concert de tardor ha estat ja dit, són 23 anys. Però a darrere d'aquí hi ha moltíssima feina, moltíssima feina del dia a dia, no tan sols pels cantaires d'aquí, sinó pels cantaires d'arreu de Catalunya. Pràcticament són uns 50.000, anem cap als 50.000. Déu-n'hi-do, una bona feina. Permeteu-me que agraeixi també a la Societat Coral, la Coral Sant Miquel, perdoneu, la Coral Sant Miquel de Mont-roig del Camp i a la Coral Parroquial del Pla de Santa Maria. Vosaltres no formeu part de la nostra federació, però us convido a entrar-hi.
deixar-me que ho aprofiti també, no? Sapigueu... Sapigueu que la Federació de Corts de Claver, i permeteu-me els directors, no treballa tant pels directors, però sí que treballa per les entitats i sobretot per tots els cantaires. Fem societat. I vosaltres sou de les corals, totes tres, comptant la de Covalls també, que feu societat. Es noten les cares i es nota la il·lusió. I permeteu-me també, als directors i també a tots vosaltres que esteu aquí, permeteu-me que us faci una petita petició, simplement, que ens ajudeu. Està bé dit, no? En tots aquests temps de crisi, és que vingui a ajudar-vos. Jo no us demanaré diners. No us demanaré diners. Simplement us vull demanar que aquells valors que porteu a dintre ens ajudeu a difondre'ls. Aquells valors importants, com són el treball, la confiança, la voluntat, el compromís, la il·lusió. Aquesta feina que nosaltres, principalment els que som hereus de l'obra claveriana, però també els que sou hereus del cant coral, és una feina que ens toca a tots, a nosaltres, tots, conjuntament tots, a difondre i transmetre als nostres joves, als nostres fills, als nostres nets, i si arribem, als nostres besnets. Mireu una cosa, deixeu-me que us expliqui les virtuts del cantar. Us en diré unes quantes, n'hi ha moltes més, moltes més. Cantar és salut, tots ho sabem, i els cantaires principalment, i permeteu-me que em dirigi amb ells, ho saben molt bé. Cantar és salut. I això vol dir que cantar és vida. Cantar és diàleg. Cantar és il·lusió. Cantar és fer societat. Cantar és valor afegit. Cantar és força i valentia. Cantar és poder. Cantar és fer cultura. Cantar és fer música. Cantar és felicitat. Cantar és ensenyar i aprendre. Cantar és estimar i ser estimat. Cantar és noblesa, cantar és harmonia, cantar és elegància, cantar és companyerisme, cantar és conèixer, cantar és esperança, cantar és progrés, cantar és virtut, cantar és amor, cantar és llibertat, i cantar és fer país i ajudar a construir-lo. Si sumem totes aquestes virtuts que produeix el fet de cantar, en podeu estar segurs que serem més persones, molt més compromeses, molt més felices, molt més alegres, amb molts més valors musicals, culturals i socials, però sobretot amb molta més vida. Cantar i viure dintre una societat coral és enfortir-nos a nosaltres mateixos i en podeu estar segur, és enfortir el nostre país, Catalunya. Moltes gràcies a tots, cantaires. Moltes gràcies. Bé, ara em toca a mi parlar, però és que jo no sé què he dit. Perquè és clar, després del que ha dit el Josep, que són paraules de molt de pes, les hem escoltat amb molta atenció. Només em resta agrair de primer que estiguis aquí amb nosaltres avui, perquè sé que teniu molta feina amb tot el que esteu preparant el 2014, ho sabem, vaja, que teniu molta feina. I llavors, agrair-te també que a través d'aquesta trobada hagis invitat a formar part dels Corts de Claver a les dues corals invitades. Per tant, moltes mercès per tot. Gràcies. Finalment,
Ja només ens resta invitar en aquest moment la màxima autoritat de l'Ajuntament de Valls en representació del poble, el senyor Jordi García, que ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies, president de la Federació Cors Claver, regidora, amics i amigues, bona tarda, bon vespre a tots i a totes. Fa molt de goig veure el teatre principal, el seu escenari ple de cantaires, podríem dir d'arreu de les nostres terres més properes, la Camp de Tarragona, però el president ha fet referència, són milers i milers de cantaires arreu de Catalunya. Poques coses més a dir, després de les paraules que ens ha dit el president, el Josep, ha fet referència a la importància, al valor intrínsec que tenen, que són dipositaris de tots i cadascun dels cantaires arreu de Catalunya. Per la meva part, abans de continuar, disculpar a la regidora, la Bàrbara Flores, que avui havia d'estar aquí amb tots vosaltres, acompanyant-vos com a regidora de Cultura, però tenim una regidora jove, una regidora que és artista i a més té feina i avui està en beca, no pot acompanyar-vos, però us trasllada una forta abraçada. I per la meva part, dir-vos a tots i a totes, en relació a la que ha dit el Josep, l'any 2014 és un any que se'ns presenta amb molts reptes per endavant, com a país, en aquest sentit. Vosaltres, tots i cadascun dels cantaires que heu cantat avui aquí i aquí la resta de cantaires que hi ha arreu de Catalunya, sou hereus i dipositaris d'una tradició molt nostrada, una tradició que forma part, podríem dir, de l'ADN del nostre poble de Catalunya. Sigueu també corretge de transmissió i valedors d'aquesta força que és la nostra cultura catalana, una cultura malauradament amenaçada en aquests darrers anys i a l'actualitat, però que amb tradicions com aquesta i amb gent que té una força i un esperit i una dedicació i una entrega per una causa comuna en aquest sentit pel camp coral, però que té aquesta fons, aquesta força del que és la convalè de la nostra llengua en aquest sentit. Res més, agrair-vos a tots i a totes la vostra presència, tant els corals d'aquí de la comarca, la coral parroquial del Pla de Santa Maria, com la coral convidada de Sant Miquel de Mont-roig del Camp. Res més, per molts anys, que aquest 2014 ens porti a tot moltes alegries. No volem acomiadar-nos aquesta tarda sense abans donar les gràcies a tots vostès pel recolzament que han transmès per tots aquests cantaires que avui han pujat a aquest escenari del Teatre Principal de Valls. Gràcies a totes les corals convidades i gràcies també a totes les persones i institucions que ens han donat suport en aquesta 23a trobada de tardor, celebrada avui, 24 de novembre, al Teatre Principal de Valls. Ens acomiadem de tots vostès amb dues peces com a cant comú. Su Cantemo és la primera d'elles i finalitzaran amb Amics Cantem. Un fort aplaudiment per a totes les corals. La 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 la
gran ovació, sisplau, per aquestes corals i pels seus directors. Que hagin gaudit molt aquesta tarda, a reveure i fins l'any que ve. Bona nit a tothom. Gràcies.